Miri, jo li demano que per dignitat dediquin els diners que volen gastar per les 50 ambaixades a l'exterior, per política universitària i per fer baixar el que els estudiants han de pagar a la universitat. Però miri, conseller, acceptaria les ambaixades amb una condició, amb la condició que vostès mateixos s'anomenessin ambaixadors, deixessin el govern, marxessin del govern i deixessin pas a un govern que per una vegada fos seriós, rigorós, normal, digne i pensés en el que necessiten els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. I no em digui, conseller, que és que la situació financera de la Generalitat no a baixar els preus, perquè altres comunitats en una situació semblant els mantenen molt més baixos. Penso en la comunitat valenciana, per exemple. A Catalunya un any de medicina costa 2.300 euros, un 40% menys a la comunitat valenciana. A Catalunya un any d'administració i direcció d'empreses costa 1.500 euros, un 35% menys a la comunitat valenciana. A vegades tinc la sensació, conseller, que vostès juguen als toros amb la població catalana, és a dir, posen el capote de l'estelada i quan la gent entra els hi claven l'estocada a les seves butxaques i a l'estat del benestar.